Una de les coses que et passa és que és com que se't tanca la veu i no pots expressar moltes coses, i a mesura que ens anem movent, doncs és una altra manera de parlar amb nosaltres mateixes. Es va incloure la possibilitat d'incloure la dansa com una dinàmica més amb efectes terapèutics per treballar la violència a través del moviment, de la música i de la dansa. Aquest projecte que té dues potes combina un acompanyament més psicològic i un espai més artístic o de dansa, i aquest espai el que fem és abordar un treball del cos i de l'art del moviment des d'un lloc de gaudir, que sigui un espai segur, que sigui un espai que fomenta la creativitat, la connexió amb el cos. En un primer moment entres en una solitud. És molt difícil poder compartir aquesta experiència, i el poder estar amb altres dones és com una obertura, és que se t'obre tot. No me había dado cuenta cuánto el baile, la danza nos podía conectar a todas las que estamos aquí en este proyecto y cómo nos podemos incluso sanar nuestro cuerpo, nuestra alma. Aquesta iniciativa tan enfocada als sentiments, no? Les emocions, al patiment, i tot per convertir o per intentar reparar aquestes dones que durant molt temps s'han sentit molt soles, molt abandonades i molt culpables.